feina deia el sergent. No et pots fiar de la dona. I aquí nosaltres estem la mar de bé. Tinc molt ben acompanyada, tinc aquí tots els actors i també tinc els directors. Hola, què tal, com estem? A los nervis a flor de pell. Bueno, és lo que toca, no, suposo? Jo vull que m'expliquéssiu una miqueta de què va l'obra que heu triat enguany de Candelera. És una obra que ha de fer riure. Plorar no mos cal. Ja hi ha altres que mos fan plorar. Són dos policies que porten la notícia a una casa d'una parella que són de vells que porten la notícia que s'ha mort sa filla i ells se creuen que és el gos el que s'ha mort. I a partir d'aquí hi ha un lió... Embolica que fa fort. Aquí lo important és de que l'escriptor com pot mantindre l'atenció del públic sense canviar de guió. És a dir, li diem, no li diem, piquem a la porta, no piques, pica, ara surts, ara entres. Ja està. És una gran satisfacció pues, que, sense conèixer l'obra ni res, que el públic, el primer dia d'estrena, pues, hagi agotat les localitats. Això ens il·lusiona a continuar en el projecte de teatre que fa de 9 anys que vam començar quan érem una miqueta més joves que ara. Molt bé. I el grup escènic, gaudís de bona salut, no? Perquè teniu actors i actrius de totes les edats, no? Pues sí, la veritat és que sí. Vull dir, tenim des de... Jo, que potser soc dels més grans, no? Bueno, Tomàs encara em guanya, però bueno. A ratos. I gent jove, vull dir, avui precisament al grup de gran tenim a l'Astrid que també és un orgull i evidentment per nosaltres la satisfacció de poder... Però això tot és obra de la feina que fan juvenil i infantil, que fan les directores i que podem agafar algun davant. I per nosaltres, evidentment, que això és fantàstic, vull dir que pugui tindre gent aquí. Astrid, quin és el teu paper esta nit? Soc una xiqueta de 16 anys que ne vol tindre 18 i que és filla d'una dona que està xiplada. Bueno, no està mal, no? Bueno, i no puc dir gaire més. Un paper divertit? Sí, sí. Difícil? No. Contenta? Sí. Animada? Sí. Pues bueno, que vaiga bé. Vinga, aquí tenim els guàrdies civils, no? Els polis. Bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Bueno, me podeu dir alguna cosa de l'obra aquesta nit, vosaltres que n'heu fet tantes? Què t'hi d'especial? Tota. No hi ha un trosset que no sigui especial. De fet, totes les obres tenen el seu encant i tenen el seu què, i per nosaltres totes són especials. Sí, és molt boja, és molt divertida. Esperem que la gent li agradi, que se passi un bon rato. Està bé. I no es poden perdre detall. No poden parpadejar. Molt bé, doncs bueno, que vaiga bé i ara es veurem. A veure si algú altre ens vol dir alguna cosa més. Bueno, tu... Jo feia 2 anys que no feia res, perquè vaig ser mare i he estat de baixa i he tornat aquest any. Però bueno, he anat fent cosetes amb el grup, substituint alguna companya, i ara aquest any faig de... No ho sé, el meu paper és molt radical. Diuen que pega amb mi... Ah, per què serà? Perquè dic molts de tacos, però bueno, la forma de vestir i així, bueno, una dona forta. No s'ho dic. Mala peça. Quan comencem així, és que s'acaba.